En Joan Bueno viu enfrontat a dues passions oposades. La de la línia pura del grafista, que ell anomena geometria, i la de les taques de color que tenen el seu origen en la seva admiració pels pintors impressionistes, però que esdevenen cada cop més experiments expressionistes. Aquest enfrontament ha evolucionat cap a taques de colors, autènticament agosarades, extremes, i que recorden artistes com Matisse, Klee o d'altres. Ell no segueix cap escola, i s'imposa només la del pur instint i el desig de que l'obra el sorprengui. És una declaració de principis. Bueno ha aconseguit fusionar la mirada de la tinta i la mirada del color en els carrers de Barcelona, en una simbiosi peculiar. És l'artista que ens ha deixat llegat de molts edificis, de molts monuments de Barcelona, que molts ja no hi són, però hi són gràcies a les seves representacions. Volia que tota l'exposició fos actual tirant a futurista, que Barcelona demostrés que no s'enfonsava.